Vinga, va. Vale, fem aquest mòdul. Vale, com està el tema? Un, dos, tres, quatre, set, vuit, nou, deu, onze, dotze, tretze, catorze, quinze, setze. L'altra part? Els cartutxos. Vale, fes així com si és. Vale, això ho podem ficar a la bossa. Ja diré que... Vosaltres veiem, el que tenim és la senyora particular, no? Si entra un fondador, el que si no és... Bueno. Vale. Eso es. Muy bien, tío. Mira, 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 mira.